Doncs seguim al FAR i, com ens agrada fer cada 15 dies, comencem aquest espai que fem en col·laboració amb l'Institut de Ciències del Mar, amb l'ICM. Un espai que ens permet apropar-nos al món de la ciència i conèixer de primera mà allò que es treballa des de l'Institut de Ciències del Mar i, a més, conèixer-ho de la mà dels propis protagonistes, dels propis científics que tenen a bé compartir-ho amb nosaltres. I avui volem parlar d'un projecte del qual al FAR n'hem parlat en algunes ocasions, algunes vegades, però que ens agrada molt, perquè és aquest exemple de treball conjunt entre el món científic i la ciutadania. És una manera de divulgar, de mostrar, de conscienciar, de participar. L'anomenen ciència ciutadana i avui ens volem endinsar, volem d'alguna manera conèixer més sobre aquest projecte que en aquest cas es diu Observadors del Mar i en el qual hi participa com a responsable del projecte en Joaquim Garrabou. Joaquim, molt bona tarda i benvingut. Com estàs? Hola, bona tarda. Estic bé, gràcies. Un encert al projecte de ciència ciutadana i una oportunitat perquè des de la ciutadania i amb els coneixements que té un ciutadà mitjà pugui ajudar al món científic. Exactament, el que intentem des d'Observadors del Mar és acostar les problemàtiques ambientals que té el mar i fer participar la gent en la recollida de dades, però també en entendre com funciona el mar i els problemes que té i fer-lo part de la solució, perquè la solució, els científics podem aportar informació, però la solució ha de sortir de la gent, de la nostra societat, que hem d'adoptar diferents maneres de fer i des de la comprensió dels problemes i d'haver-los palpat en primera persona és molt més fàcil d'adoptar mesures que siguin més eficaces. D'on parteix l'iniciativa? És a dir, com us acudeix aquesta idea de, doncs, ja que els científics no arribem a tot arreu, demanem als ciutadans que ens ajudin a arribar-hi? Bé, la iniciativa d'Observadors del Mar té més de 10 anys de recorregut. Va néixer aquí a l'Institut de Ciències del Mar, però ràpidament vam buscar col·laboracions o aliances amb d'altres centres d'investigació perquè els problemes del mar no tenen fronteres i hem de mirar de treballar conjuntament. I la idea precisament està en que els equips de recerca no podem arribar a tot arreu i amb l'ajuda de tenir més ulls, més observadors, més gent que està mirant el que passa en el mar, és una manera d'adquirir dades que no es podrien adquirir d'una altra manera. També és per nosaltres, com a equips científics, és molt important la feina de conscienciació, de transmetre aquest coneixement i la ciència ciutadana és una plataforma excel·lent, una disciplina excel·lent per fer aquest treball de conscienciació. I, a més, ofereix un espai de diàleg entre els diferents actors, perquè dintre la ciència ciutadana hi ha el món científic, hi ha les diferents associacions, hi ha l'administració, hi ha diferents grups que fan activitats econòmiques en el mar i la ciència ciutadana ofereix aquest espai per compartir coneixement, però també per dialogar i d'aquesta manera poder treballar plegats per la conservació del medi marí, per la salut del medi marí, que al final, al capdavall, és el que tots volem, que tot funcioni bé i que tots puguem continuar disfrutant del mar i dels serveis que ens està prestant. Ara explicarem qui pot formar part d'aquesta xarxa d'observadors del mar, qui pot formar part d'aquesta iniciativa de ciència ciutadana. Mentre ho expliquem, us recomano que els que tingueu possibilitat entreu a la web Observadores del Mar de l'ICM, és exactament observadoresdelmar.es, i comenceu a navegar-hi, perquè allà s'explica tot. I ho dic perquè és una web molt fàcil d'entendre, molt accessible per tothom i que és una bona porta, Joaquim, per un sector en el qual moltes vegades hem tingut una certa reticència, una certa por amb el tema de l'observació i de la ciència. Sí, exactament. Nosaltres el que hem intentat a través de la web és donar accés als diferents materials perquè la gent que vulgui participar trobi el per què és interessant que participi, com pot participar
i obtenir també una visió dels resultats que s'estan obtenint fins la data d'avui. La plataforma d'observadors del mar està oberta a tothom, no hi ha cap mena de restricció, hi ha submarinistes que tenen, efectivament, s'enfonsen al mar i tenen accés o poden observar coses que altra gent no pot, però gent simplement amb ulleres i tubo que vagin a la platja també poden participar, gent que es passegi per la platja també pot participar, gent gran, gent jove, nens, professionals, no professionals, tothom està invitat a participar. Ja en parlarem més tard, suposo, però hi ha múltiples projectes dintre de la plataforma Observadors del Mar i cadascú, depenent de les seves prioritats o dels seus gustos, diria jo, doncs pot escollir quin projecte, en quina activitat vol participar. Ara parlarem dels projectes que hi ha oberts i de com s'hi pot participar. Molt important, no cal formar part de cap entitat, de cap associació. Si s'hi forma part, tampoc quedes exclòs, però no cal formar part de cap entitat, associació, centre d'investigació, ni tenir una carrera, ni tenir... No cal res de tot això, només cal voluntat de voler aprendre i voler implicar-te, no? Exactament. Aquesta és la idea, de que les activitats que es proposen o el tipus d'observacions que es demanen a la gent no estan adaptades, diguem, a no tenir aquest coneixement científic i a mesura que es fan tallers de formació, de totes maneres, per explicar com funcionen les coses i a poc la gent que està més interessada doncs podem anar entrant en l'aplicació de protocols una mica més complexes, no? Però no s'ha de tenir cap formació específica per poder participar. De fet, s'ha de tenir ganes d'anar al mar i de tenir els ulls ben oberts per observar el que hi ha i el que està passant, no? I nosaltres donem, a través d'Observadors del Mar, donem com una mena de guia, no?, de saber si el que s'està observant és normal o és un problema i quines són les possibles solucions. Ara coneixerem una experiència de gent que està participant a la xarxa d'Observadors del Mar, però recollint una miqueta això que deies, no? En ciència, els protocols, la sistematologia, la rigorositat, és molt important. Clar, amb un projecte on es convida a tothom que participi des de diferents vessants i amb diferents criteris, formacions, etc., com aconseguim aquesta rigorositat o aquest criteri, aquesta sistematització tan important en ciència? Bé, de fet, tenim dues vies per aconseguir això. De fet, el projecte va néixer d'un centre d'investigació i els protocols que es proposen, de fet, estan basats en l'experiència que tenim prèvia en l'aplicació d'aquests protocols que els hem simplificat per trobar un bon equilibri entre que sigui simple però que les dades siguin robustes. Això és un primer pas que hem fet. I el segon pas que fem és que totes les observacions que es pugen a la plataforma, hi ha un equip de científics darrere de cada projecte que està validant aquestes observacions. Si veiem que hi ha algun error, doncs es consulta amb la gent que ha pujat les observacions, es mira de rectificar i si no són pertinents aquestes observacions no s'integren en la base de dades, diguem, que després s'utilitza per poder fer les recomanacions o per poder extreure resultats. Coneixem una persona o un col·lectiu que ha treballat en aquest projecte, de fet, que està treballant en aquest projecte i que forma part d'un d'aquests centres Sentinela, que és un concepte que encara no hem explicat, però que ara coneixerem. És la Laura Figuerola, que és també un membre del Centre de Busseig de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. Laura, molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos. Primer de tot, explica'ns la teva participació en aquest projecte d'Observadors del Mar. Sí, nosaltres, com a Club d'Immersió Biologia, formem part com a Observatori Sentinella de la plataforma d'Observadors del Mar des de l'any 2017. I des de llavors hem participat en diferents projectes en concret, com és, per exemple, vam començar amb el projecte de nacres, després vam començar també a col·laborar amb el projecte d'atenció coralls i després amb el de deserts submarins. I ara actualment també hem començat a col·laborar amb un nou projecte que es diu Peixos i escalfament.
Llavors, en tots aquests projectes, el que hem fet, com que hem de seguir un protocol científic, que com comentava el Quim Garrabou, són protocols pensats per fer ciència ciutadana. Primer de tot, hem convidat a un investigador o investigadora principal de cada projecte perquè ens fes com una formació primer teòrica i una petita formació pràctica per aplicar el protocol en el camp. Llavors, diferents socis i sòcies del nostre club feien primer la formació pràctica, òbviament, i després la formació teòrica, i llavors aplicàvem el protocol al camp i després, per si mateixos, ells ja són capaços d'aplicar el protocol sense la necessitat de tenir un investigador o investigadora del projecte. Llavors, la idea és que, com a Observatori Sentinella, ens hem compromès a fer aquests protocols al llarg del temps a les mateixes zones i d'aquesta manera els investigadors i investigadores tenen les dades que recollim nosaltres amb els protocols, per exemple, un cop a l'any o 2 cops a l'any, depèn de cada un, a la mateixa zona. I per ells, els investigadors, són dades molt útils i que saben que són rigoroses ja que ens han ensenyat a fer el protocol ben fet. Aclarim i expliquem què és un centre sentinella. És a dir, hem parlat de ciutadania, hem parlat d'entitats, de ciutadans, i ara hem introduït aquest nou concepte. Laura, què és un centre sentinella? Sí, nosaltres, com a Observatori Sentinella, el que fem és comprometre'ns a col·laborar amb la plataforma de ciència ciutadana d'Observadors del Mar. Llavors, nosaltres podem ser tant una associació com un club, en el nostre cas, com un centre d'immersió normal, com els que vas a bussejar a la costa. Llavors, o inclús segur que també hi ha empreses privades que també formen part d'Observatori Sentinella. Llavors, nosaltres ens comprometem a incentivar els nostres socis i sòcies a fer observacions puntuals i, com el que us comentava, a seguir en certs projectes que hem escollit, doncs a fer aquests censos de forma anual o bianual d'aquests protocols. Llavors, el que hem fet és comprometre'ns amb observadors del mar a fer aquests censos de forma periòdica. Has explicat abans que heu participat a diferents projectes, parlaves de les nacres, parlaves dels coralls. Sé que us heu incorporat recentment en un projecte d'escalfament i peixos. Sí. Cada projecte, ara ens expliques, però cada projecte té un sistema diferent, un treball diferent, té uns protocols diferents o no? Sí, exacte. O sigui, com que en cada projecte estàs investigant una cosa diferent, doncs el protocol científic del projecte d'atenció coralls serà d'una manera i el protocol científic del projecte de peixos o de deserts submarins o de nacres o dels altres que ja no me'l sé, doncs serà d'una altra. Llavors, el més bo és que els investigadors i investigadores de cada projecte, que cada projecte, com comentava el Quim Garrabou, té un grup d'investigadors i investigadores centrats en aquell projecte que validen les dades. Doncs, a més, ells poden fer-te aquesta petita formació teòrica i després, si poden, doncs pràctica per ajudar-te a entendre per què estàs fent aquest projecte i aplicar bé el protocol. I com que són protocols que s'han simplificat molt i són molt vàlids i s'han fet expressament per ciència ciutadana, doncs són fàcils d'aplicar. Com comentaves, no cal que tinguis una carrera en biologia o ciències del mar o ambientals, no? Doncs sí, qualsevol persona de qualsevol àmbit és capaç d'aplicar el protocol perfectament. Nosaltres tenim socis i sòcies de diferents àmbits, no només som biòlegs, i tots són perfectament capaços de fer-ho. I, de fet, els hi motiva moltíssim. Vull dir que això és una cosa que enriqueix molt el club, també. Ara m'expliques aquest projecte sobre escalfament del mar i els peixos, aquest darrer en el qual hi participeu, però hem posat d'exemple aquest centre Sentinella. És molt important la participació del món educatiu, també, Joaquim. A les escoles, als infants, que participen a través d'observadors del mar i que fan també un procés d'aprenentatge a través d'aquesta participació. Jo només volia, abans d'entrar en l'àmbit de l'educació, de les activitats que fem amb el món educatiu, volia assenyalar dues coses. La primera,
Per participar a Observadors del Mar no necessitem estar en cap observatori sentinella ni aplicar protocols. Simplement una observació d'haver vist una determinada espècie de medusa, de peix, d'alga, ja és suficient. I la xarxa d'observatoris sentinella, de fet, està pensada per obtenir dades recurrents i construir sèries temporals que ens permetin conèixer els canvis que estan d'una manera més robusta, no?, al llarg de la costa. Llavors, els observatoris sentinella estem generant o desenvolupant una xarxa al llarg de la costa, estratègicament posicionat en funció de les entitats que es proposen com a observatori sentinella i demanen, i que és el que està explicant la Laura, no? Demanen un nivell de compromís amb la plataforma més gran que si simplement vols pujar una simple observació, no? Això és molt important perquè fan també aquest paper d'ambaixadors de la plataforma i tenen accés a una sèrie de materials que els permet desenvolupar totes aquestes activitats. Respecte al tema de l'educació, efectivament, un dels projectes que té més èxit a dintre de la plataforma d'Observadors del Mar és un projecte que va sobre microplàstics, que es diu Microplastic Watchers, i que és molt interessant perquè està en contacte amb el món educatiu, les escoles, els nens de les classes, els nens i les nenes de les classes, entenen una mica quin és el procés del mètode científic, surten al camp a fer aquest seguiment de conèixer quina és la concentració de microplàstics que es troben a les platges que tenen a prop de casa seva, no? Això ho fan recurrentment, o sigui que poden anar veient com si n'hi ha més, si n'hi ha menys, i els permet també un treball de conscienciació, d'entendre què és com la nostra societat funciona, totes les conseqüències que té el nostre mode de funcionament, i això els permet entendre més per què s'han de fer determinades accions. I jo crec que és un projecte molt rodó en aquest sentit, que s'obtenen dades seguint un protocol científic, o sigui que això ja és un aprenentatge. S'obtenen dades perquè podem conèixer l'evolució del que està passant i, a més, tenim aquestes reflexions que poden venir al voltant de dir, ostres, hem trobat aquests plàstics ara i aquests plàstics venen, per exemple, d'una rua que vam fer al barri que han arribat en el mar, doncs potser a la propera rua hem de mirar de netejar abans o de no tirar els papers a terra, etc. O sigui que això crec que és molt interessant. Per tant, tenim segurament els millors observadors que hi pot haver al país perquè són metòdics, incisius, si voleu, fins i tot, i a més, grans divulgadors, com a mínim en el seu àmbit familiar, de la magnitud de la tragèdia, que podria dir aquell, no? És a dir, de fins a quin punt, en aquest cas, els plàstics arriben al mar. Sí, exactament. De fet, hem de pensar que el projecte de Microplastic Watchers, en el darrer curs, si no recordo malament, em sembla que van estar treballant en més de 38 escoles i va arribar a més de 5.000 alumnes. O sigui que jo crec que té un impacte molt positiu del projecte en aquest sentit, de poder arribar a tota aquesta canalla i poder-los també introduir en el món marí i en els problemes dels oceans, que, a més, és una cosa que sabem que tot està interrelacionat i que d'aquesta manera podem trobar més fàcilment solucions. Hem parlat de nacres, hem parlat de coralls, hem parlat de plàstics, hem de parlar, ho tinc present, de peixos i escalfament del mar. Hi ha fins a 15 projectes i, a més, no tots duren tot l'any, sinó que hi ha alguns que estan molt centrats en l'estació de l'any, no? Hi ha alguns que són d'estiu, altres són de tardor, altres són d'hivern. Quins són aquests projectes, Quim? De fet, cada projecte es plantegen, al llarg de l'any es planteja una sèrie de reptes, de manera que la comunitat o la gent que està participant a Observadors del Mar, doncs diguem que cada mes podria dedicar-se a pujar observacions o fer observacions dels diferents projectes. També és una manera de veure que la natura té els seus ritmes i com que ho veiem a terra, que hi ha les estacions, que les fulles es cauen, que surten les flors, etc. Doncs de la mateixa manera a mar també hi ha aquests canvis estacionals i aquests reptes per als diferents projectes vindrien a
assenyalar això. Per exemple, ara a la tardor, no? Doncs aquesta faneroma, aquesta planta marina, que és la Posidonia oceanica, no? Que és una planta endèmica de la Mediterrània, fa flors. No? Doncs un dels reptes que plantegem sobretot als submarinistes i a la gent que fa apnea, no? Que fa immersió a pulmó lliure, és de veure si observen aquestes flors i en quina edat. Això és important perquè, com està passant a terra, per exemple, amb l'escalfament de l'aigua, doncs els ritmes de floració o els ritmes de reproducció dels cicles biològics de les espècies, no? Van canviant, no? S'estan avançant. Doncs volem saber, tenim indicis que això també pot estar passant en el mar. No? Per exemple, aquest seria un dels reptes. No? Per exemple, sí, seria constatar que allò que percebem en terra també passa al mar. Documentar això, i ara ens ho explicarà la Laura, però documentar això pot ser senzillament ser observador, conèixer exactament què és el que has de trobar o què és el que vols veure i documentar-ho amb una fotografia amb el telèfon mòbil. Amb això ja participes d'aquest projecte d'observadors del mar, no? Sí, de fet, perdona, Laura, de fet la gent que passejant-se per la platja veu una medusa, per exemple, que ha arribat a la platja amb el seu telèfon mòbil, pot fer una fotografia i pujar-la a observadors del mar i estaria participant. Seria tan simple com això participar en la plataforma d'observadors del mar. Laura, en el vostre cas, anem al projecte, aquest darrer, si et sembla, si creus que vols explicar-ne els anteriors també, però vull dir, en aquest darrer, que és el que esteu treballant ara mateix i que lliga una mica amb el que en les darreres setmanes s'ha parlat molt intensament allà a la cimera de Glasgow, que és l'escalfament global, l'escalfament del mar i l'afectació que té sobre els peixos. Com treballeu? De fet, el projecte d'Atenció Coralls també té a veure amb l'escalfament global, així com d'altres projectes. I amb aquest últim que comentaves de peixos i escalfament, de moment hem fet només la part teòrica, ja que les condicions meteorològiques no ens han permès seguir fent la pràctica perquè fa molt poquet que hem començat a participar. Però en aquest cas ens centraríem en que l'escalfament global està fent que el mar Mediterrani s'estigui escalfant més ràpid, com ja tots segur que sabeu. I això fa que potser peixos, algunes espècies que no es troben actualment al Mediterrani, doncs que es puguin introduir, perquè són peixos que estan més en aigües tropicals i llavors estiguin començant a introduir-se dintre del mar Mediterrani i això podria desplaçar altres espècies que són autòctones d'aquí. Llavors, amb aquest projecte de peixos d'escalfament, el que fem és mirar amb censos de 5 minuts quines densitats de peixos, quines espècies de peixos veiem i amb quina densitat. I d'aquesta manera podem veure si al llarg del temps, si peixos que són més d'aigües tropicals, cada cop ja trobem més individus o més espècies en el Mediterrani i peixos que estaven aquí que han pogut ser desplaçats per aquests altres i cada cop s'estan reduint més les densitats. I pel que fa a l'altre projecte d'Atenció Coralls, el que estem veient és que amb l'escalfament global es poden produir onades de calor a la mar Mediterrània. Llavors, això afecta que, sobretot en els mesos d'estiu, que és quan es produeix aquesta onada de calor, igual que a la Terra la tenim en el mar, l'onada de calor, doncs podem veure que s'estan produint unes mortalitats d'algunes espècies de nidaris, com poden ser, per exemple, la gorgònia vermella o el corall vermell, la gorgònia blanca, etc. Llavors, el que fem és fer uns censos, uns mostrejos, mirant la mortalitat d'aquestes gorgònies amb una profunditat en concret. Llavors, el que fem és mirar si aquesta mortalitat ha sigut recent o ha passat altres anys, que ha sigut antiga. Llavors, d'aquesta manera podem veure si l'escalfament global, o en aquest cas l'onada de calor marina, ha produït una mortalitat en les espècies de nidaris en aquella zona en concret. Llavors, si aquesta mortalitat ha sigut actual d'aquell mateix estiu o d'altres anys. Aquests són els projectes en els quals hi estan participant des del Centre de Busseig de la Facultat de Biologia. Bé, perquè prengueu consciència del que estem parlant, heu de saber que en la memòria que vam presentar del 2020, la Ciència Ciutadana i el projecte Observadors del Mar ha crescut significativament amb nombre de participants i amb convenis signats amb entitats com aquest centre de Busseig. Les dades, jo crec que, Quim, són prou importants. 11.135 observadors, 11.135 observacions, per ser rigorós. No observadors, sinó sí observacions.
Bé, això és molts observadors també, segurament no 11.000, però sí molts observadors. Sí, de fet, ara actualment les xifres que tenim de gent registrada a la web són més de gairebé 3.500 persones que s'han registrat a la web. I aquestes observacions, falta l'adjectiu, no? Que són observacions validades. Això vol dir que hi ha hagut els científics que han anat per darrere validant cadascuna d'aquestes observacions, o sigui, donant-li el seu valor. I, de fet, s'han empujat més de 15.000 a la plataforma, que estan encara, estic parlant de dades d'avui, no? La validació va una mica darrere, però que són dades que són prou importants, sí. És una manera de comprometre'ns amb el medi ambient i és una manera de comprometre'ns també amb l'observació i amb la investigació científica, la de participar de manera activa en les investigacions que ens proposa des de l'Institut de Ciències del Mar i, de pas, i el que és molt, molt, molt important, conscienciar-nos, educar-nos. És a dir, és més enllà de la broma que podíem fer amb els infants, que no és tan broma, sinó és un comentari, si voleu, distès, certament és molt important que els adults també prenguem consciència de l'entorn en el que vivim i del que està passant amb el medi ambient més proper. I aquest és un altre dels objectius finals, no, Quim? Sí, i un dels objectius és que necessitem prendre mesures i que siguin mesures eficaces per revertir aquesta tendència de degradació que estem observant tant a terra com a mar, no? I a mi no és que m'agradi donar l'exemple, però és veritat que aquí a casa nostra, no? A la costa catalana, però també és el cas a molts altres llocs del Mediterrani, tenim una manca d'informació bàsica molt significativa, no? Per exemple, a ningú tothom sap o és normal d'imaginar-nos que tenim informació sobre on estan els boscos de diferents espècies d'arbres a terra, no? Tothom ho troba que és una informació bàsica que necessitem per prendre mesures de dir doncs aquí farem aquesta carretera o no farem aquesta carretera o haurem de fer aquesta actuació. A mar no ho sabem. És tan simple com això. No tenim un mapa d'on estan els diferents hàbitats o els diferents boscos de diferents espècies, no ho sabem. I, per tant, observadors del mar, simplement anar al mar i observar que hi ha aquella espècie en un determinat punt de l'espai i d'una determinada fundària, ja és una informació que enriqueix el coneixement que ens permet prendre mesures. És així. Per això també és una de les motivacions que vam tenir de treballar amb observadors del mar, perquè aquesta informació tan bàsica no la tenim. O sigui que és veritat que nosaltres incentivem l'aplicació d'aquests protocols perquè ens dona una informació més precisa, ens està donant una informació de com estan aquests boscos o com estan aquestes espècies, però també observadors del mar, només amb la informació bàsica d'on estan i què tenim, quin és el nostre patrimoni, ja és una informació rellevant per observadors del mar. Doncs ho teniu ben fàcil. Només heu d'anar a observadoresdelmar.es i a partir d'aquí us apunteu, us inscriviu, us informeu, d'alguna manera mireu els projectes, participeu en el que més us agradi, en el que més us interessi o amb el que més proper us sentiu. Laura Figuerola, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i bona feina el que feu des de la Facultat de Biologia, en concret des del Centre de Possets d'aquesta facultat. Moltíssimes gràcies. Fins la propera. A reveure. Gràcies també, Quim Garrabou, que vagi molt bé i fins la propera. Enhorabona i llarga vida al projecte Observadors del Mar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Doncs repetim, ja ho sabeu, observadoresdelmar.es i a partir d'aquí, entre tots, ajudem a la ciència a preservar i a protegir el nostre planeta.